El Servei de Joventut de la Garrotxa disposa des de l'any 2001 d'un portal on els joves poden consultar els serveis i recursos que tenen al seu abast. L'any 2011 es va actualitzar amb un nou disseny al web garrotxajove.cat amb l'objectiu de ser un espai de referència pels joves de la comarca i també pels ajuntaments. Hem fet una aposta per poder-ho centralitzar tot a través de la web garrotxajove.cat. Llavors, si bé l'estació en si pot trobar tota la informació, també és una mica el volem que esdevingui el portal de referència pel que fa tot el tema d'informació juvenil doncs, aquí a la comarca. Ens ve reconegut pel fet de que les estadístiques d'ús del 2012 són molt positives, és a dir, hem tingut un ús d'unes 8.100 entrades només l'any 2012, però possiblement la característica més important d'aquestes 8.100 entrades és que el 55% de la gent que ha entrat és el primer cop que hi entrava. Una de les informacions del garrotxajove.cat és l'Estaciona't, el programa de 4 activitats que al llarg de l'any s'ofereixen als nois i noies de 14 a 30 anys. Es coordina des del Consell Comarcal amb el Departament de la Comarca i s'ha tirat endavant després de constatar que, tot i la singularitat dels joves de cada municipi, moltes de les seves necessitats, demandes i problemàtiques són comunes i extensibles a la resta de la comarca. Per aquest motiu, els tècnics de joventut van començar a buscar solucions mancomunades i coordinades amb els ajuntaments, per tirar endavant de forma comunitària diferents actuacions. Per exemple, l'organització de sortides d'oci i cultura d'interès juvenil fora de la comarca, el programa Estaciona. El fet de mancomunar serveis on ja surt més barat, però al mateix temps els ajuntaments fan una aportació per nano que van aquí doncs, perquè surti millor. Des de la seva creació, l'Estaciona't ha anat augmentant el nombre de municipis que en prenen part fins als 11 actuals. A més, aquest 2013 i per primera vegada, els joves han pogut escollir les activitats de les que volen participar. Són sortides que trien els mateixos joves. Es va passar a principi d'any una enquesta online a tots els joves i ells mateixos decideixen les activitats. Llavors, les més votades són les que programem. En aquest cas, per al 2013, tenim el dia 26 de març, que és un dimarts, el dimarts de Setmana Santa, anem a esquiar a la Masella. Llavors, aquesta és l'activitat que ja estan obertes les inscripcions. Podeu trobar tota la informació a la web de garrotxajove.cat. Fins al 15 de març us podeu apuntar en aquesta primera activitat. Llavors, la següent és l'11 de maig anem a Port Aventura. Han passat tot el dia, també. El 13 de juliol a un parc d'activitats d'aventura, però nocturn, que es faria durant la nit. I el 28 de setembre es faria una sortida a un lloc d'esports d'aventura. Les inscripcions per la primera de les activitats de l'Estaciona't ja estan obertes. Fins al 15 de març els joves es poden apuntar a l'esquiada dirigint-se als ajuntaments i als espais joves dels diferents municipis, on també trobaran un punt de llibre que recull el calendari d'activitats. Tota la informació de l'Estaciona't i altres dades d'interès es poden consultar a la pàgina web www.garrotxajove.cat.